Soc Mónica Hurtado, directora del nou grau d'Enginyeria Agroalimentària i del Medi rural, que començarà el seu camí el pròxim curs acadèmic 2010-2011. El nou grau té el precedent de l'actual titulació d'Enginyers Tècnics Agrícoles, que ja porta uns 10 anys en la nostra universitat, en la Universitat Jaume I de Castelló. Durant tots els últims anys, en la titulació, hem fet un esforç molt important per a poder adaptar el nostre grau a l'espai europeu d'educació superior i, per tant, hem intentat adaptar la nostra manera de donar les classes a l'esperit de Bolonya, de forma que hem donat pas, hem deixat un poc de banda la classe tradicional basada sobretot en la classe magistral per començar a desenvolupar en classe activitats que fomenten sobretot l'autoaprenentatge dels estudiants per mig de l'elaboració de seminaris, per mig del treball en grup i fomentat sobretot l'autoaprenentatge dels estudiants. També té molta importància dins del nostre grau afavorir totes aquestes activitats que estan directament relacionades en el grau, com és les eixides a camp, així com també eixides a diferents empreses del món de l'agricultura i la realització de pràctiques tant en les nostres instal·lacions de laboratoris com en la parcel·la experimental, com en els hivernacles en els que en aquests moments ens trobem. Si decidissis estudiar el nou grau d'Enginyeria Agroalimentària del Medi rural, podràs adquirir una bona base, sobretot en conceptes relacionats amb la producció vegetal, en la jardineria i en el paisatgisme. Té moltes eixides professionals relacionades en l'entorn de la nostra universitat, en l'entorn de la Jaume I, i tens l'opció, a més, una vegada acabes el grau, una vegada eres graduat, la possibilitat d'optar als diferents postgraus, tant oficials com màsters, que oferten tant la nostra universitat com altres universitats del nostre entorn, com poden ser l'Enginyeria Agronòmica Superior, també Enginyeria Agroforestal o Forestals, i també la Ciència i Tecnologia dels Aliments, les ciències del medi ambient i també màsters en biotecnologia. Respecte a les eixides professionals, tens la possibilitat d'optar o bé per treballar a nivell de l'administració de l'Estat, o bé dins de l'empresa privada, o bé fer l'exercici lliure de la teva professió. Si el teu interès passa per formar part de l'administració de l'Estat, pots dedicar-te a la planificació i desenvolupament rural, a l'establiment de noves zones de regadiu, a l'establiment de tècniques de producció integrada i tècniques d'agricultura sostenible, així com també pots col·laborar en processos de control de la sanitat vegetal. Si per el contrari decidissis dedicar-te a l'empresa privada, tens l'oportunitat de fer o de treballar en indústries agroalimentàries, pots dedicar-te a la distribució d'aliments, així com també a la comercialització i distribució de maquinària agrària, també a la distribució i comercialització de productes fitosanitaris i fertilitzants, pots dedicar-te a la construcció agrícola i també pots dedicar-te a la direcció d'explotacions agroalimentàries, d'explotacions agràries. Finalment, si el que decidissis és l'exercici lliure de la professió, tens prou de les opcions de les que hem parlat anteriorment, però també pots dedicar-te a la realització de projectes d'enginyeria dins de l'àmbit de l'agricultura, pots dedicar-te també a la direcció d'obra, o bé també una de les eixides professionals més importants que hi ha últimament és la realització de mesuraments, la realització de valoracions, de peritatges agrícoles, fonamentalment. El pròxim curs també es implantarà un curs de nivellació per mig del qual els actuals estudiants de la titulació poden adaptar la titulació al grau i també el curs de nivellació estarà a l'abast de tots els enginyers tècnics agrícoles que estan actualment en actiu i que així ho desitgen.